Bon dia, Anna, com estàs? Bon dia, què tal? Molt bé. Primer, Anna, què és per tu fer alquímia avui en dia? Vale, què és fer alquímia? Per mi fer alquímia seria com agafar les diferents eines que tens a l'abast per utilitzar-les segons el que necessites tu, no? I per tenir millor qualitat de vida i per mantenir el teu equilibri de salut, comptant que la salut no és l'absència de malaltia, no? Que la salut és molt més que tot això i que has d'atendre tots els teus plans com a persona, no? Físic, emocional, mental, emocional, espiritual, no? Vull dir, com uneixes tot això pel teu benefici, bàsicament, no? Per viure millor i per estar, pel temps que estiguis aquí, està estupendo, no? Bueno, m'ha encantat el que has dit de la salut. Llavors, la falta de malaltia, què seria? No tenir malaltia seria que estàs fent coses per estar cada cop millor, per tenir una qualitat de vida, no? I tenir una malaltia tampoc és que estiguis supermalament, no? És que segurament el teu cos t'està dient alguna cosa has de canviar, no? Vull dir, tot són pistes, realment. El que passa que, clar, no sabem llegir-les perquè no ens han ensenyat, clarament. I jo crec que una mica el que venim a fer a aquesta vida és aprendre a llegir aquestes coses per estar millor i passar doncs, les diferents pantalles que dic jo, no? Com siguin les que siguin, però que estiguin bé. Està clar que hi ha malalties i malalties, però sí que un problema és tenir segons quines malalties i arrossegar-les en el temps quan podríem evitar-les. Clar, cronificar-les, que és el que acostuma a fer la medicina convencional, no? Podríem dir. No sé si entrem allà o... Ja és un meló molt, molt perillós, però sí, al final jo penso que igual que jo tampoc tinc totes les respostes, només faltaria, la medicina convencional no les té, totes les respostes. Té molts avenços que han anat molt bé per millorar la salut de moltes persones, però no tot serveix. I cronificar les malalties no és la solució, penso. Llavors és com, jo tinc un medicament que em pot ajudar a pal·liar un símptoma, però he de saber que he de treballar allò perquè allò desaparegui o perquè allò es mantingui sense pronunciar-se, no? Sense que hi hagi un dany. No? Una malaltia autoimmune, per exemple. No? Doncs, podem evitar les aguditzacions? Podem evitar que vagi a més? Ostres, sí, doncs anem a fer-ho. No? Que mentre m'he de prendre un Eutirox perquè tinc hipotiroidisme i necessito aquesta hormona? Doncs està molt bé, però hem de poder treballar des d'una altra banda. Bueno, jo crec que tots sabem ja que la medicina és un negoci i que viu sí, de que n'hi hagi gent malalta. Sí, clar. Si no, tancarien. Sí, i estem parlant que just he tret l'Eutirox, que és crec que està en el rànquing del top 5 de medicaments més venuts. O sigui que pot ser interessant que n'hi hagi gent amb hipotiroidisme. Sí, clar. Vale. I sobretot dones. Correm una mica la cortina. Quin és per tu l'ingredient imprescindible per fer aquesta alquímia? L'escolta i l'autoconeixement, 100%. I que tornem a lo d'abans, ningú ens ha ensenyat això, no? Ningú ens ha ensenyat a aprendre a saber qui som, què venim a fer, què és la nostra família, no? Què és el nostre sistema, què fem dintre del nostre sistema. Clar, és que podríem anar a molts aspectes, no? Però jo crec que la base és conèixer-te a tu i experimentar amb tu, dintre de les coses que vas sabent i tenir bona informació, evidentment, perquè la informació que ens arriba és la que és. No? Llavors, és una mica de barreja entre informa't bé i treballa per conèixer-te i experimenta, penso. Anna, com vas arribar tu a la salut integrativa i sobretot això al PNI? Explica una mica què seria el concepte de PNI, sisplau. El concepte de PNI és la psiconeuroimmunologia i se li pot afegir una E que seria endocrinologia, però a vegades vaig sentir una persona, un company, un col·lega, que deia que la E era l'espiritualitat també. No? I em va semblar un concepte superxulo d'integrar també aquesta part dintre de la PNI, dintre del conèixer què som en conjunt, no? Dintre de tots aquests plans
que som com a persones. No? Llavors, psiconeuro ja diu la part més emocional, més psicològica, més mental, sistema nerviós també, si anem més a la ciència, no? I amb la part immunològica, amb el sistema immuner. No? Com es connecten tots els sistemes amb el sistema immunitari també, no? I entre ells com es connecten també. Vull dir, al final, com som tot un i no som parts individuals i indivisibles, no? Vull dir, és la manera de tractar-nos, no? Sabent tota aquesta esfera. I què et porta a tu a ajudar els altres mitjançant aquesta eina? Hi ha alguna experiència que et porti a treballar el menjar, la nutrició més enllà del menjar? Sí, clar. Vull dir, de fet, en la nutrició el menys important, crec, és el que poses en el plat. No? Vull dir, és important, però no és el més important. Vull dir, el més important és si tu realment necessites menjar en aquell moment, per exemple, no? Si tens gana o no tens gana, que això s'ho pregunta molt poca gent, perquè jo pregunto sempre a consulta i és com, doncs no ho sé si tinc gana en aquell moment, però menjo perquè toca menjar. Per mi això és bàsic, és superbàsic, no? És igual que un nadó no demana menjar si no té gana. No? Llavors, tornem als bàsics. Ostres, som animals i aquests bàsics no estan coberts. Si aquests bàsics no estan coberts, què estem fent? Inventant-nos batuts de proteïnes, inventant-nos tantes històries, no? És com, no, tu què necessites? Tens gana? Doncs menges. No? I si tens gana a les 12 de la nit, què està passant? Perquè no és normal. No? Llavors, jo penso que és primer ordenar això i després, què posem en el plat? Que pot estar unit, perquè al final depèn del que posis en el plat, tu potser tens gana a les 12 de la nit perquè no has menjat prou, no? O perquè has estat menjant porqueries tot el dia. No? I a les 12 de la nit el cos et diu, ei, dona'm menjar de veritat, dona'm nutrició. No? Vull dir que, clar, al final tot s'uneix, però realment no ens podem fixar només en el que hem de posar en el plat, que és el que ens han estat mal ensenyant durant tant de temps. No? És com que hem estat consumint energia de mala qualitat, sí. Ens ha estat passant hem passat el dia, però al final el cos diu, alimenta'm ara. Clar, ara dona'm l'aliment que necessito, dona'm la proteïna que necessito, que és una cosa que acostuma a faltar. No sé, clar, jo veig més dones que homes també, i en les dones la proteïna és com... és un fantasma. I és com, ostres, volem menjar proteïna, sisplau? És que com pot ser, no? Que estiguem desaprofitant això que tenim i que a sobre estiguem tirant dels nostres propis recursos, del nostre cos, per poder viure. No? I que no ens ho digui ningú. Ara cada cop hi ha més informació, que és veritat que per sort ja tenim molta més informació, però, jolín, encara arriba moltes dones a la consulta menjant un gazpachito. I és com, no? Bueno, perquè, clar, tenim el tema que hem de fer dieta, que hem d'estar estupendes, no? Que a l'estiu has de posar el biquini i, clar, el gazpachito hay que comer poco para estar bien. No? El judici social, no? Clar. I això fa que anem cansades, anem desnutrides, ens faltin molts nutrients perquè no mengem el que fa falta, arribem a la menopausa i perdem mogollon de musculatura perquè més no estem menjant bé, a part del que representa el canvi hormonal. I clar, és que és... I després malalties que poden anar venint, no? Vull dir, l'autoimmunitat pot ser una d'elles, per exemple. De totes aquestes creences o mentides que hi ha sobre l'alimentació i la nutrició, quina és la que més mal fa? O una d'elles? Una d'elles has de menjar 5 cops al dia, jo crec, així com a pràctica, I l'altra que no et poden faltar, que has de menjar cereals sí o sí. Que has de menjar pa, que el pa és superimportant, no? I no sé, per mi el pa sí, ha estat molt important en moments de guerres i postguerres per no passar gana. Ens ha salvat la vida, totalment. Però si volem una nutrició, vull dir, allò era supervivència. Ara volem salut. Supervivència no, ja la practiquem cada dia, no? Vull dir, ja està dintre del que fem en el dia a dia, també. Llavors, no fa falta menjar pa a totes hores, o pa i pasta, o pa, pasta i pastes, no? I al final és preguntar-nos si és tan dolent o no. No és dolent, clar que no és dolent, però què estàs desplaçant tu del teu plat quan estàs menjant tanta quantitat d'aquest tipus d'aliments o productes, no? Estàs desplaçant nutrició de veritat. El veritable problema és aquest, realment, per mi,
I sobre ja que has dit el número de vegades que mengem al dia, Quantes hauríem de menjar, vols dir? quin és millor? Les que tu necessitis, perquè no tothom és igual. I si anem més a la part de les dones, que és també la part que veig més jo, doncs depèn del moment del cicle. També, no? Vull dir, una dona amb ovulació no tindrà la mateixa gana que una dona amb premenstrual o el primer dia de la regla. És superdiferent. Llavors, aquí la història és com et coneixes tu, com coneixes les teves senyals, com funcionen les teves hormones, no? Hormones vull dir, no només la sexual, sinó hormona de gana, hormona de sacietat, no? Com s'expressen i com tu les reps. I si els hi fas cas o no. Si tu tens gana, menges, et sacies de veritat, o menges poquet perquè... no? Per allò que dèiem abans. Jo penso que la clau està aquí i que molts dels canvis que hi ha a consulta quan comencem només canviant l'alimentació, ostres, són aquests. No? I dius, és que no era tan difícil, no? I molta gent ho diu, ostres, però em pensava que no podria, és que vaig sobrar d'energia, tio, és que què passa? No? I dius, vale. Sobre això que has dit, sobre saciar-se, quan estàs menjant i ja et sents saciat, és un punt en el que ja t'has passat una mica? No. No? No. A mi m'agrada practicar des del... Busca aquell punt, no? Busca que tinguis molta gana per menjar. Això per practicar només, Després ja no. Després ja saps quins són els teus límits, no? Llavors busca que tinguis molta gana, que menjaries coses que a tu no t'agraden, vale? Perquè allò vol dir que tens gana de veritat, i sacia't. I per saber quin és el teu tope. I a partir d'allà, com que sabràs quin és el teu tope, podràs parar abans. Perquè no cal sempre acabar... No? Llavors, has de saber quins són els teus límits. I ningú te'ls ha ensenyat mai. Només els saps tu, els teus límits. Jo no et puc dir, has de menjar 200 grams de carn i 150 de vegetal. No tinc idea. Molta gent m'ho diu. Però em diràs exactament els grams que he de menjar? No ho dic mai. És que no t'ho diré mai. És que no t'ho vull dir mai, això. Perquè ho has de saber tu. Perquè ho has d'experimentar tu, realment. Bueno, el concepte de saciar-se també és una cosa que també hem de fer escolta, no? Clar. Perquè t'ho he preguntat i amb la teva resposta veig que saciar-se no és estar allà que no et pots moure. Clar, no és exploto. No. Has dit lo de la psiconeuroimmunologia, sí. Però no em queda suficientment clar el concepte. Explica-ho com per un nen. Com per un nen. Què és aquesta pràctica? Pues és que és difícil, realment. És entendre que el cos està format per diferents sistemes que no són independents. No? Que el cos actua sempre en grup i que has d'entendre com funciona el grup i que hi ha llocs hi ha grupets, no? Minigrupets que són més dèbils, potser, i que els més forts els ajuden. No? Llavors, dintre de tots aquests grupets que es van ajudant entre ells, doncs poder jugar amb els hàbits, amb tot el que coneixem, no? Amb què és el que els hi fa bé, què els potencia amb tots aquests grups que hi ha per estar bé, no? I que un ajuda l'altre, realment. I que quan un falla, ha de tirar més l'altre. Que això moltes vegades passa, no? Vaig a fer un detox de fetge, sí, però com està el teu ronyó? Perquè aquí hi ha més coses. O vas al lavabo, perquè clar, també hem d'eliminar, no? Hi ha moltes coses dintre d'això. I parlo del detox perquè és algo com molt comú, no? El fer detox i no sé què, no? Però podríem parlar de moltes coses o com actua el sistema nerviós sobre les teves digestions, no? Si tu estàs estressat, si no, vull dir, avui en dia jo veig molta patologia digestiva. Ostres, la causa principal la tinc molt clara, perquè es repeteix constantment, no? No, vaig tenir un episodi d'estrès o porto un temps molt estressada o em va passar això i després això i no sé què i després al cap d'un mes vaig tenir Helicobacter pylori, no? I és com, ostres, és que això està passant. O amb aguditzacions d'autoimmunitats també, no? És igual, amb artritis reumatoide, amb hipotiroidisme, no? Què et va passar abans? No? Doncs vaig tenir unes opos. Jolín, no? Llavors, clar, com tot al final està connectat i com
el cos el que fa és intentar tirar com sigui, principi de supervivència. El que passa que, si és molt continuat, doncs aquí apareix la patologia. Vull dir, jo ho veig d'aquesta manera, no? Vull dir, l'estrès el podem sostenir un dia, 2 dies, vull dir, l'estrès puntual és bo per nosaltres. I hi ha desequilibris en el cos en aquell moment, però el cos sempre s'equilibra per supervivència. Ell sap, ell aguanta carros i carretes, ja ho sabem. Però clar, quan és continu, aquí és quan apareix la patologia, s'acaba desequilibrant, no? I apareix aquella patologia. Llavors és com entendre el cos i la ment i l'ànima perquè això funcioni realment. I és molt difícil, i tant. Jo crec que aquesta és una de les coses més greus de les que no ens han ensenyat. I és d'entendre que tot influeix en tot el cos. I somatitzem coses i ni se'ns passa pel cap associar-les a algun episodi que hagin tingut. Sí. I parlem que no feia falta la psiconeuroimmunologia per això, tampoc. Vull dir, perquè ara sembla que la PNI sigui el descobriment de tot, però les medicines tradicionals, la xinesa, l'ayurveda, vull dir, de tot això ja fa milions d'anys que se'n parla. No? El que passa que abans no hi havia papers i ara n'hi ha. No? Però és com una sabidoria popular, no? L'escoltar el cos, totes aquestes coses que altres cultures se n'ha parlat, però aquí es va tapar per sortir a la llum més una medicina més cartesiana, no? més per parts, no? tot individual, i tracto un braç, i tracto un intestí, i tracto un... I ni em I te'n pregunto vas al què ha psiquiatre. passat. I te'n vas al psiquiatre i et dona un antidepressiu. I ni se'm passa pel cap preguntar què ha passat. Exacte, clar. I en això l'estómac és una de les primeres víctimes que acostumen a haver. Sí, l'estómac, tot el sistema digestiu és el que pateix més. De fet, es diu que el primer cervell realment és el sistema digestiu, no? És l'intestí. És aquesta connexió que hi ha a través del nervi vague, que ja és prou important, que és el que és comunicació bidireccional, tant a dalt a baix a dalt, i després tenim també la microbiota, com es comunica també amb les neurones, i tots els neurotransmissors que també es fabriquen a l'intestí i que per altres vies poden anar circulant per tot el cos i com després també tenen efecte també a nivell neuronal. I que al final no fabriquem només neurotransmissors al cervell, sinó que els fabriquem a l'intestí. Pots explicar una mica què és la microbiota, que ara s'escolta molt? Vale. És que van sortint conceptes que Clar. no tots entendrem. Vale. I jo ho intento explicar sempre bastant Érase una vez la vida, Genial. Perquè és com jo m'ho imagino. Si no, també. quedarem igual. Vale. És el conjunt de bactèries, virus, fongs, i dintre les bactèries podem haver paràsits també, protozoos, no? Vull dir, un conjunt d'ecosistemes diferents que viuen a dintre del nostre intestí, sobretot. La major part estan a l'intestí, però després a tot el nostre cos n'hi ha de microbiota. Hi ha totes aquestes famílies, petites famílies, no? Equilibrades de bitxillos, no? De bitxillos de tot tipus. Però això, vull dir, no només són bactèries, vull dir, també hi ha virus, també hi ha paràsits, també hi ha fongs, vull dir, és molt variat i molt ampli. I la gràcia és que sigui així. No? De fet, es diu, no? Que les tribus ancestrals tenen molta millor microbiota que la nostra i s'ha vist que com més diversa és la microbiota, més salut hi ha. Llavors, s'ha vist com en dietes occidentals realment la microbiota, aquesta diversitat l'estem perdent i per això estem perdent bastant la salut. Defenses a diferents coses, no? Sí. I al final són les que manen en el nostre cos. Són les que diuen fabriquem això, fabriquem allò, això ho mantindrem d'aquesta manera i això ho mantindrem d'aquella manera. I fins i tot a nivell de sistema nerviós també. Vull dir que és que com més se sap, més al·lucines, no? De dir, uau, és que no se sabia, no? És que no sabíamos nada, no? Era com fins al punt que es deia que els bebès naixien en un lloc on no hi havia res de microbiota, no? Que nosaltres ens formàvem dintre de la placenta i que la placenta era totalment sense microbiota, no? I ostres, i hem vist que no, que és totalment al contrari. No? I és com, no veieu que no som estèrils? Vull dir que tenim vida
no? I al final som com... Aquesta vida actua una mica com nosaltres, no? Al final som com mini-jos, jo els dic com tant a la microbiota com a les cèl·lules, no? Són mini-jos, vull dir, al final fan la feina perquè tu puguis viure bé, amb qualitat, i puguis respirar bé i puguis estar tranquil també, no? Anna, has comentat l'important de tenir tot equilibrat. Quins són els principals desequilibris que et trobes? Principals desequilibris a nivell de patologia o... Sí, de la gent que et consulta. Vale. Digestiu. També hi ha Clar, aquí hi ha també està esbiaixat perquè potser a mi m'arriba molt més digestiu, Sí, els principals que et trobes tu. Sí, digestiu, sobretot SIBOs, que hi ha una part de comunitat mèdica que diuen que no existeix, tot i que fan les proves ells mateixos, és com molt raro. Helicobacter pylori, paràsits, estic trobant molts paràsits i paràsits complicats com una giàrdia, per exemple. Aquí hem de posar una Viquipèdia als comentaris, A la descripció hem de posar... Bueno, la giàrdia és un paràsit, un protozoo bastant complicat de tractar i que si es cronifica és molta diarrea, es carrega totes les microvellositats intestinals com si fossis un celíac, vull dir que són complicats. I aquest per què surt? Bueno, és contaminació, a vegades fecal oral, la contaminació d'aigües. Jo les últimes 2 persones que hem trobat giàrdia i que hem estat tractant, una d'elles havia anat a la Índia fa 10 anys i a partir d'allà van començar els símptomes digestius i no anava i ningú li trobava, tampoc què tenia i fins a estar mega medicada per problemes d'histamina o 1000 històries i al final poder-ho trobar i poder tractar-ho. Això, digestiu i hormonal. Clar, jo també veig moltes dones, problemes hormonals, problemes d'ovaris poliquístics, problemes d'endometriosis o problemes més bàsics, diguéssim, com dolors de regla o alteracions en la regla, així parlat, així bastant genèric. Has comentat també el SIBO? Sí, el SIBO com a problema digestiu, sí, com a sobrequeixament bacterià. Diguéssim que aquest equilibri que dèiem, perd l'equilibri per diverses causes i llavors hi ha famílies que sobrecreixen més que les altres i guanyen terreny. Llavors aquí ve el problema, no? Gasos, se m'infla molt la panxa, no? Hi ha més fermentació de lo normal, poden haver-hi diferents SIBOs. I com podem localitzar-los? O sigui, amb alguna prova? Sí, normalment amb símptomes a vegades pots una mica tenir pistes de què pot estar passant, però si no, les proves diagnòstiques de SIBO, que seria d'aire aspirat, per exemple, que et fa el metge o que et pots demanar tu per privat, evidentment, o les proves d'helicobacter també a aire aspirat o amb femta. El de càndida intestinal és una mica més complicat perquè també en medicina convencional la càndida intestinal no existeix, però n'hi ha bastanta. Llavors, a vegades és complicat arribar als diagnòstics moltes vegades si no hi ha un acompanyament des de la medicina convencional, parlant clar, i a vegades és molt complicat. M'interessa molt saber quines proves recomanes que es faci una persona, sense necessitat d'estar malament. Jo tampoc et diria que recomano que la gent es faci moltes proves, Bueno, no cal que moltes, però no, que dius, ostres, alguna per conèixer. Igual que de tant en tant et fas una analítica. Això, una analítica. Sí, amb això ja? Sí, potser una analítica que fos mitjanament completa, que es veiessin sobretot nutrients, perquè és el que no acostumen a posar en una analítica general, o a vegades hi ha gent que arriba amb l'analítica de la feina, no? Per veure l'hemograma i tal, i que et dona alguna pista, et pot servir, però si volem aprofundir una mica, doncs mirar una mica els nutrients, vitamina D o vitamines del grup B o una miqueta això, ferro, magnesi, una miqueta com està tot això, perquè ens defineix una mica també com està la teva absorció, no? Perquè no és només el que menges, que és, tornant al que dèiem abans, no? És també com absorbeixes, perquè potser menges superbé, però igual tens un estrès que et puges per les parets, el teu intestí porta inflamat durant molt de temps i no estàs absorbint el que has d'absorbir. Llavors, ja pots gastar diners en menjar ecològic, menjar la proteïna que cal i tot plegat, no? Vull dir que a vegades es complica una mica més. Com afecta
has dit, no?, lo dels l'intestí, bueno, al final la capacitat neuronal que té, com afecta el nostre estat d'ànim, a la nostra energia? Pot afectar, per mi, com dues vies bastant diferenciades o bastant clares, que seria la part de si jo menjo durant tot el dia, el meu sistema digestiu està gastant molta energia, vale? I el meu sistema immunitari també, perquè ha d'estar mirant tot allò que està entrant de fora. Vale? Per tant, tenim dos sistemes que estan gastant molta energia i que li estan robant en el sistema nerviós. Vale? Això per una banda. Per tant, quan nosaltres espaiem els menjars, fem un tipus d'alimentació que no costa molt de digerir, vull dir que digereixes bé, que tu tens la sensació de que no són digestions d'aquestes tan llargues, que no és un menjar passat, no? Que no són pesades, o que tu no et senten pesades, perquè a vegades tu pots menjar un estofat de vedella que et senti estupendament. Quan nosaltres evitem una mica això i guanyem espai entre àpats, el que fem és donar espai perquè l'energia es destini a altres llocs, que potser són molt més importants que no estar fent la digestió tot el dia. No? Que per això a la nit no mengem, perquè a la nit fem molta feina. Llavors, si estiguéssim menjant, tota aquella feina que fem de reparació, no? de neteja cerebral, no la podríem fer si estiguéssim menjant a la nit. Vull dir que al final tot té el seu temps també, i la seva raó. No? I l'altre seria, doncs, depenent de com estigui la teva microbiota, si hi ha un desequilibri de microbiota, si hi ha un SIBO, si hi ha qualsevol problema d'aquests que sigui això, alguna patologia hi ha, un SIBO, un helicobacter, una càndida intestinal o tal, ja t'està robant més energia, perquè al final el sistema immunitari està intentant tota l'estona equilibrar tot allò i no pot. I a part, la microbiota que queden allà, que abans feia una feina, quan estava equilibrada, feia la feina de crear neurotransmissors, feia la feina de que hi hagi comunicació entre sistemes, no la pot fer. Per tant, tot queda com... Les vies queden com tallades, també. No? Llavors és recuperar tot això perquè totes aquestes vies tornin a obrir-se, realment. I sobre l'estat d'ànim? És justament això, no? Vull dir que hi hagi una alliberació de totes aquestes vies i que la microbiota pugui fer la seva feina. Vull dir, avui en dia ja hi ha microbiota específica que se li diuen psicobiòtics, no? Són soques específiques que se saben que actuen a nivell del sistema nerviós, no? I que al final hi ha aquesta connexió entre el sistema nerviós i l'intestí, de manera directa. I sobre l'estrès crònic, què propicia el cos? Ho arrasa tot. Ho arrasa tot, perquè al final l'estrès crònic, no? El que entenem per estrès crònic, digue-li, és igual el causant, val? Perquè pot ser, sempre el tenim com molt relacionat amb la feina, però realment el que afecta de veritat és l'emocional, no? És el que et toca realment aquí baix. És un estat d'alerta. Dintre del sistema nerviós, a l'autònom, tenim com dues parts diferenciades. Explicat, érase una vez la vida, Dues parts diferenciades, que seria el sistema nerviós simpàtic i el sistema nerviós parasimpàtic. Llavors, el simpàtic és el d'alerta. I no cal que sigui alerta, és el de jo em llevo al matí, faig coses, me'n vaig a treballar, estic actiu, activitat, i estic en alerta perquè passen coses. I després hi ha el parasimpàtic, que és el de relaxació, el de reparació, i aquests dos, durant tot el dia, van fluctuant. Ara necessito el parasimpàtic més alt, ara necessito el simpàtic al parasimpàtic més alt, vull dir, van fluctuant. Però què passa quan estic amb un estrès constant? Que aquest simpàtic està sempre actiu. I si aquest està sempre actiu, aquest no pot pujar. Aquest no pot fer la seva feina. Necessitem que baixi aquest perquè aquest pugui pujar. Llavors, clar, si sempre estic aquí dalt, no puc ni reparar, no puc ni ser relaxat, no puc reparar, no puc fer neteja, no puc fer res de les coses que fa el parasimpàtic, o de les coses més importants que pugui fer el parasimpàtic. Llavors, clar, es crea un estat en el que tu estàs, o el teu cervell reptilià entén que si està en estrès vol dir que està en supervivència, per tant, o està salvant la seva vida corrents o lluitant. No hi ha més opcions. I no és moment ni de fer la digestió, ni parar-te a dormir, ni anar al lavabo, o potser anar al lavabo molt ràpid, perquè has de salvar la vida. Vull dir, és com accions ràpides. Hi ha altres que no es poden fer, no es pot reparar. No és moment de reparar, és moment de
salva el teu cul, parlant clar. Vale? Llavors, hem de fer el que sigui per baixar aquest i que pugui donar-se aquest. Accions superimportants que fa el parasimpàtic i que no s'estan donant i que no s'estan fent servir ara i que cada cop ens passen més. La digestió. Molta gent té problemes digestius. Dormir. Molta gent té problemes per dormir. I fertilitat. Quantes clíniques de fertilitat estàs veient? No? A banda de moltes altres coses, molts altres problemes. Però aquestes 3 coses tan importants són 3 coses que fa el parasimpàtic i que no està podem fer actualment en aquesta societat. No? I és com, ei, hem de fer alguna cosa. Hem de fer alguna cosa. I a vegades baixar el parasimpàtic pot ser molt complicat perquè no és només, vale, faig ioga i ja, no? Vull dir, aquí ve com tot un sistema de creences que tenim, tot aquell sistema que dèiem, no? D'on venim, tot el nostre sistema, tot el que se'ns ha inculcat i tot el que som gràcies al que se'ns ha inculcat, lo bo i lo dolent, no? I tot això crea aquest estrès emocional que és el més difícil de transitar i de treballar, no? I que pots estar-hi anys. Però després hi ha l'estrès més de societat, que és el que, ostres, és el que ens fa passar el got, realment, que sí que el podem frenar, no? I que jo moltes vegades a consulta dic, ei, i que moltes vegades no m'aplico jo, Això, valga por delante, que aquí podem parlar moltes coses, però tots patim lo nostre. Per exemple, respirant. La respiració és una de les eines clau perquè aquest simpàtic baixi i aquest parasimpàtic pugui actuar, no? Sobretot amb exhalacions llargues. I per això la respiració és com la meditació, la respiració, no sé què, no? Doncs aquestes inspiro, aguanto i faig l'exhalació llarga, ens ajuda a equilibrar aquest sistema nerviós. ¿Vale? I després, coses molt més divertides que respirar, perquè la gent quan li dius això diu, bueno, ja, però no tinc temps de respirar. ¿Vale? Doncs canta. Vas al cotxe, et poses música i cantes. No tot el que sigui exhalar llarg t'ajudarà a equilibrar el sistema nerviós. El cant, xiular, fer gàrgares, fer esport, també exhales molt, no? Ballar, mentre cantes, no? Totes aquestes coses són gratis i són molt divertides de fer, no? També. Llavors, doncs, practicar aquestes coses una mica més i també fixar-nos en què fan els nens. Un nen, quan està bé emocionalment, és el mestre d'equilibrar el sistema nerviós. Ells saben fer moltes coses per equilibrar-se ells mateixos. Ells criden, canten, ballen, ho fan tot. I nosaltres, què els diem? Estigue't quiet, calla, no cridis tant, no? S'estan equilibrant. Estem passant el nostre estrès a ells. Clar, ells estan equilibrant i tu li estàs frenant aquest equilibri. I ells ho saben fer perfectament. Ja està, ells ballen un rato, canten un rato i ja està, tot bé. No? Abans parlàvem, aquest estrès a més repercuteix físicament en el cos, òbviament. Vull dir, bueno, en diferents coses del cos. Clar. I moltes vegades, ara que tots volem alimentar-nos bé, tot això, doncs segur que t'arriben moltes persones amb qualsevol problema físic i volen arreglar-ho amb l'alimentació. Perquè en segons quin moment o amb una gran quantitat d'estrès no és suficient l'alimentació o com necessites complementar-la? Vale, perquè arriba un moment que has d'anar a la causa real. No? Llavors, el fet de que se t'hagi desequilibrat el sistema digestiu no és més que la programació de supervivència que té el cos. Ell intenta sortir com sigui. Per tant, com que estem amb estrès, hem de parar la digestió. No podem perdre energia en fer la digestió. L'energia va aquí i si hem de córrer, als músculs. No? Per tant, aquest desequilibri és fruit del voler equilibrar-se al teu cos, realment. Però clar, si és molt de temps, es crea la patologia. Llavors, a partir d'aquí és quan hem de treballar primer des del pla físic, però sense deixar de banda que l'emocional, el mental, aquest estrès s'ha de treballar sí o sí. No? Llavors, l'ideal seria que aquesta persona tingués accés a tot a la vegada. No?
Vull dir que el sistema estigués pensat en què tu vas al nutricionista i el mateix nutricionista ja et diu mira, vés a aquesta psicoteràpia, treballa això perquè això realment és el causant d'això i a part te'n vas a la fisio de sòl pelvià perquè et miri a veure com està el teu diafragma perquè segur que està supertens i aquí no hi ha manera que res es mogui, no? Per posar un triangle així ara fàcil, no? Si es pogués fer així, seria perfecte. Però, clar, no tenim els recursos. Vull dir, al final estem parlant que tot això normalment és privat. I és molt difícil de que la persona ho faci a la mateixa vegada. Però seria ideal, Seria molt més ràpid. Llavors, el que jo acostumo a fer almenys és, comencem amb l'alimentació, equilibrem l'alimentació, veiem si hi ha alguna patologia específica en què s'hagi de posar una dieta específica o el que sigui, tractament més físic, diguéssim, més local, per dir alguna cosa, sense oblidar-nos, sense explicar tot això del sistema nerviós i tot d'allò. I quan més o menys està a nivell digestiu, en aquest cas, una mica més equilibrat, ara seguirem treballant, però et donaré un tractament llarg ja perquè hem de treballar potser mucoses, hem de treballar microbiota, et dono un tractament llarg i els diners els destines a anar-te'n a psicoteràpia o els destines a anar al fisio de sòl pelvià o a l'osteòpata o on sigui perquè tot això sigui un complet realment, perquè si no, no fem res. Perquè si no, tornarà a aparèixer, no? És com, no, jo tenia helicobacter i em van donar antibiòtic i ja està. I ara vinc amb problemes digestius, he passat un altre helicobacter i tinc un estrès que em moro. Clar, no he canviat res, no? L'únic que m'he pres és un antibiòtic, s'ha erradicat, aquell helicobacter s'ha erradicat i ja està, i no toco res més. Ostres, no. Vull dir, en aquell moment segurament allò va ser clau, potser, no? A més, l'helicobacter és durillo, Vull dir que a vegades cal posar antibiòtic. Però i tot l'altre? Hem refet mucoses, hem refet microbiota, hem tractat l'estrès, hem tractat tot que ho tens com una pedra, no? Hem tractat tots aquells traumes que tens aquí enganxats, no? Ostres, és que hi ha moltes coses, i a vegades a consulta voldries arribar a tot i evidentment no arribem a tot i marcar un tempo i dir jo t'ajudo fins aquí però has de continuar per aquí perquè ja revisarem, si vols d'aquí 6 mesos ens tornem a veure i revisem com està tot, però ostres, s'ha de poder ajudar la persona des de diferents àmbits perquè és realment així quan funciona, perquè en l'experiència hòstia, ho veiem sempre que quan podem treballar en conjunt diferents professionals la persona millora moltíssim. I així és molt més guai i divertit també. Ara també anomenem molt el cortisol. Quins hàbits podem proposar per reduir-lo? Doncs això que hem dit, d'equilibrar el sistema nerviós. Vull dir, al final el cortisol és l'hormona que s'activa quan el sistema nerviós simpàtic, amb l'alerta, no? Vull dir que al final aquestes coses gratuïtes i després doncs, tot el que puguis fer també amb teràpia, vull dir, el posar límits, el canviar creences, tot el que suposa un estrès a la teva vida. Per què suposa un estrès a la teva vida? Vull dir, estrès en podem tenir tots, però no tots ens el prenem de la mateixa manera. És què et passa a tu amb aquell estrès, realment. Perquè tu veus una persona que igual fa el mateix que tu i està tan tranquil·la i tu estàs, no? I tu estàs superrevolucionat. Dius, vale, què em passa a mi amb això que m'està passant? Jo crec que la clau està aquí i treballar això t'ajudarà a regular cortisol, realment. I creus que l'estrès pot ser símptoma o producte en moltes persones d'estar en un moment de voler agradar a tothom? Sí, i tant. Clar. Clar. Vivim cap enfora, no vivim cap endins. Sí. És així, la vida. Així ens han ensenyat. Pots compartir algun cas que t'hagi emocionat? Doncs mira, no és un cas superdiferent al que jo acostumo a fer, no? Vull dir, no és ni hormonal ni digestiu, realment. Va ser una noia que venia derivada per una psicòloga que tenia un trastorn de conducta alimentària, que de fet ja havia passat un primer trastorn de conducta alimentària complicat i que ara estava com en una segona fase
i era com que necessitava ordenar l'alimentació. I aquesta psicòloga em va trucar i em va explicar el cas i vaig dir, doncs jo no em dedico als trastorns de conducta alimentària, però penso que puc acompanyar-la en aquest procés d'entendre què és l'alimentació i com assentar bé l'alimentació, no? Perquè al final una persona que té un trastorn de conducta alimentària, el pla de xoc és fer-la menjar qualsevol cosa. No? Llavors, sí, fa psicoteràpia, fa tot això, però està en un centre on l'obliguen a menjar i l'obliguen a menjar galetes i coses que dius, nutricionalment... Però, A ingerir coses. A ingerir coses, clar. No vull criticar el sistema perquè crec que aquesta part dels trastorns de conducta alimentària són molt complicats, però va estar bé per això, perquè la noia estava molt interessada, a més, en saber menjar, els seus pares també estaven molt d'acord de no, necessitem una mica de guia a nivell de què hem de menjar a casa, no? Fer-ho tot partícip, i era una noia adolescent amb les problemàtiques dels adolescents avui en dia, a més, no? Vull dir, d'avui en dia i d'abans, perquè el tema estètic crec que ha anat a més, diria, no ho sé. Llavors, va estar molt xulo perquè realment jo dir-li el que havia de menjar vam fer potser la primera o la segona sessió. O sigui, era bastant fàcil, no? Per una noia que estava molt informada, que, clar, hi havia aquest punt de molta informació, i va ser com, jo li vaig dir un dia, doncs què t'he d'ensenyar si és que realment ho saps tot i no ho tens mal col·locat, vull dir, ho tenia bastant ben col·locat. I llavors a partir d'allà ens vam anar veient en sessions, però més de parlar, de què m'ha passat, o avui m'ha passat això amb l'alimentació, he anat a la nevera i m'ha donat com unes ganes de fer atracón, però llavors era més explicar-nos o explicar-me què li havia passat amb ella i potser jo també explicar-li quina relació havia tingut jo amb el menjar i com havia utilitzat també l'alimentació com una manera de conèixer les meves emocions. No? Llavors, des d'aquí vam establir una mica aquest vincle i quan vam acabar el procés, que va ser bastant natural, no vam dir farem 6 sessions i ja està, no? Vull dir, va ser bastant natural de dir, jo crec que estàs bé, i ella va dir, no, jo estic superbé, em noto tal, vaig parlar amb els seus pares, tot molt bé, i em va escriure un missatge, ostres, que encara se'm posa la pell de gallina, encara m'emociono, perquè va ser molt xulo. I encara, em segueix per Instagram, a vegades parlem, i fins i tot m'ha escrit més, no? Ostres, moltes gràcies i tal. Sí. I dius, ostres, és que, clar, és que no és el que poses en el plat, no? És que és molt diferent. I això va ser molt xulo. Enhorabona. Merci. Quins canvis et sorprenen més en les persones quan troben el seu benestar? Com canvien la mirada i es prioritzen. És brutal. Quan una persona entén que s'ha de prioritzar, tot canvia. Tot canvia. És més màgic, que no és màgic, vull dir que és... No, vull dir, tu ets l'important aquí, ets la persona amb qui has d'estar tota la teva vida, l'has d'aguantar tota la teva vida, per tant, portem-ho bé. I els altres estan allà, evidentment, però t'estan acompanyant en aquesta vida i que no vol dir que no els estimis ni que no facis coses per ells, igual que ells fan per tu. No? Però quan tu et poses al davant, ets molt més capaç de tot. L'actitud i la postura ja es nota. I quina és la clau perquè aquests canvis siguin duraders? És que hi ha moltes claus i una cosa important que juga en contra és també l'estatus que tinguis. Vull dir, avui en dia, si et vols dedicar al que tu vols, si vols menjar el que tu vols... Vull dir... És com la responsabilitat social, no?, que tinguis en aquell moment, clar, en el teu cercle. Sí, la responsabilitat que tinguis tu, vull dir, si tens persones a càrrec o no, i també l'estat socioeconòmic en el que estiguis. Vull dir, ostres, som molt afortunats d'estar on estem. Vull dir, jo això ho agraeixo cada dia, perquè és que puc fer el que m'agrada, puc menjar el que jo trio i inclús puc permetre'm luxes fins i tot d'anar a menjar fora, no? I menjar a restaurants que són bons, no? Vull dir que fan bon menjar,
no? Que no és el McDonald's, per dir alguna cosa. Llavors, doncs, ostres, és que això és la clau número 1. Vull dir, una persona amb uns ingressos mínims, jo què sé, amb nens al teu càrrec, o una mare soltera amb nens al càrrec... És que hi ha moltes situacions diferents, però clar, és que moltes vegades és molt complicat. I que, a més, aquest estrès és molt difícil de treure, perquè tu has de tirar endavant. Tu has d'arribar a final de mes, tu has d'alimentar la teva família. No? Llavors, entrar aquí és molt difícil, que una persona pugui prioritzar-se aquí. No? Una mica abans ho parlàvem, no? Com la vida ens porta tant que hi ha coses que no podem fer perquè el cap no ens deixa, perquè està molt ocupat. No? Doncs amb persones que tenen aquestes situacions molt més complicades, és que no pots ni plantejar-te menjar bé. És que no pots. I tampoc s'ajuda, no? A nivell de dalt, vull dir, amb preus i totes aquestes coses que ja són debats que estaríem molta estona parlant del tema, no? Però que són difícils. Jo penso que això és una de les coses més difícils a tenir en compte en una consulta, realment, en una consulta privada, no? I la pública és la que és, normalment. I aquest és el problema. Parlem una mica d'emocions. Què és el menjar emocional o la gana emocional i per què també és una mica tabú parlar d'això? És tabú perquè s'ha dit que pot ser perillós per no propiciar no és la paraula, per no donar peu a trastorns de conducta alimentària, no? Com si un trastorn de conducta alimentària vingués només del que poses al teu plat. No? Vull dir, és com superreduccionista, realment, això. Per mi no és perillós, per mi menjar emocional és una eina molt clara per saber què et passa. Almenys per mi ho va ser. No? De dir, ostres, doncs jo cada cop que estic nerviosa me'n vaig a la bossa de patates. Jolín, què passa? No? O me'n vaig a menjar-me un croissant, o mil coses, no? O hi ha qui se'n va a beure cervesa, o hi ha qui se'n va a drogar-se. Vull dir, al final és com et relaciones tu amb les teves emocions que necessitis alguna cosa extern per calmar-ho, per dissociar-te. Al final, el menjar emocional no deixa de ser això, tal com el tenim entès, no? Et refereixes a això, Llavors, després hi ha el menjar més de plaer, de dir, doncs me'n vaig fora i avui menjo allò perquè em ve de gust, no? Vull dir, però quan tu menges perquè estàs trist, o menges perquè estàs avorrit, o menges perquè... Quan hi ha una emoció al darrere, és perquè vols sortir d'aquella emoció. Per tant, utilitza-ho al teu favor, no? En lloc de fer un círculo vicioso, fes un círculo virtuoso. De dir, vale, què m'estava passant? Ja m'ho he menjat, ja està, és igual. No hi ha culpa, res igual. M'ho he menjat, m'he enterat? No, perquè no he sapigut ni quin gust tenia. Però, ja em sentarà fatal, a més. Però, a més, vaig a veure com estava jo, què és el que necessitava realment. Aquest és el gran canvi, quan tu comences a escoltar això. Què és el que necessitaves realment? Perquè igual necessitaves que algú et fes una abraçada. No? O jo què sé, o sortir al carrer donar una volta. Una abraçada curaria moltes coses. Sí, clar. A vegades és això. A vegades és tan fàcil com això. O parlar, seure amb la teva parella i parlar d'aquell problema que teniu. Comunicar-se, no? I no, tu estàs allà per por, per tot això que hem après, com hem après a viure i com hem après a relacionar-nos amb la gent, no? I això ho tenim tots, al final. A tots ens passa. I a tots ens passa també perquè el primer menjar emocional, on aprenem a menjar emocional, és quan som nadons. Nosaltres plorem i ens enxufen una teta amb menjar, no? Ens donen menjar. Igual estem plorant perquè estem sols. No ho sé, perquè no me'n recordo. Me'n recordaré, no? Però no sempre que plora un nadó és perquè té gana. Però sempre li donem de menjar, no? I no dic que estigui mal fet,
Perquè al final la lactància no és només menjar. És calor, és mama, és casa, és moltes coses, no? Però clar, quan tu ho fas de gran, què vas a buscar? Busques mama, calor, casa... Què estàs buscant? I penso que és aquí on hem de tibar del fil. I que és una eina que tenim cada dia, menjar. No és algo que et passi de tant en tant i que diguis ai, mira, vaig estirar del fil, ja no me'n recordo quin fil era. No? És com... Hi ha gent que és... No, jo cada tarda, a les 5 de la tarda, quan arribo de la feina, em menjo això, no? M'ha vingut com una pinyata. La tirada del fil i a veure quin toca, no? Clar. Llavors és... Hosti, si et passa cada dia, és un patró. Tiba del fil, no? Unim això al principi. Vale. A veure com m'ha vingut abans. Has comentat abans també que no... O sigui, la gana emocional i que no totes les vegades que mengem és perquè tenim gana. Llavors, com diferenciem la gana física amb la gana emocional? Vale, la gana física et deixa un temps. Va pujant a poc, no és si no menjo em desmaio, no és aquesta. No? És com, tinc gana, bueno, cap d'un rato, ostres, tinc més gana, ostres, tinc bastanta gana, no? Ostres, em menjaria un bou, no? Vull dir, hi ha un procés i el cos sempre et dona un marge, no et deixa fulminat al minut de que tens gana, no? Després, jo també m'agrada molt parlar de la gana real quan pots menjar-te qualsevol plat encara que no t'agradi. Vale? Jo hi vaig anar a dinar fora perquè em tocava anar a dinar fora perquè estava fent visites fora de casa i vaig anar a petar, va fer un menú, allò, no sé d'on voy, pues aquí, i clar, la vaig liar molt, però tenia molta gana. Llavors vaig dir, doncs s'ha de menjar perquè tinc gana i a més no arribaré a les 8 del vespre si no menjo, perquè tinc molta gana, perquè a més no havia esmorzat. No? Llavors és com, no, tiramilles. Per tant, aquí tenia gana. Ara vaig un dia que em conviden, que diuen, doncs quedem aquí, i jo vaig sense gana, t'asseguro que no menjo ni una fulla d'enciam. Vale? Llavors, doncs, la gana real, tu pots menjar el que et posin al davant. Amb la gana... No m'agrada dir gana real, La gana fisiològica, vale? És aquesta. I la gana no fisiològica, tu ja estàs pensant, mira, ara em faré una torradeta i m'hi posaré no sé què. O sigui, tu ja t'estàs muntant a veure que guai que serà aquella torrada. Si hi ha gana real, és que no et fa falta ni la torrada. Agafes la torrada, una mossegada, un tros de pernil, i ja està. Perquè no et donarà per fer-li la foto. Clar, exacte. Vull dir, al final, jo sempre ho dic, menjar és menjar. Vull dir, no cal que sigui tan bonic i tan... Ostres, és que ens estem perdent amb el tema de fer-ho tan bonic. Vale, sí, una mica bonic, però no cal que cada dia sigui un dinar instagrameable. No? Vull dir, és menjar. I el teu cos necessita menjar. Oblida tant. Poses allà el plat i tu jales, que tens gana. I el teu cos necessita menjar. Ja està. Prou complicacions, no? Perquè a vegades sembla com... No, clar, és que a mi no em surt tan bonic com a tu. No? A tu t'agrada com tu fas? Tu menges? Doncs tiramilles. Hi ha proteïnes, hi ha nutrients? Doncs ja està. És una hora que toca menjar, no? Vull dir, és una hora de dia? Perfecte, tira, menja, si tens gana. Jo, per això tinc una també que és, per exemple, n'hi ha gent que li encanta, però no és el més habitual, una poma àcida, que és difícil de menjar, a mi em costa moltíssim, i és, si et menjaries una poma d'aquestes ara, és que tens gana. Si no, pots aguantar una estona. Clar. Tot ha de ser molt més fàcil de com ens ho plantegem realment o com ens ho estan plantejant, no? Perquè, clar, és veritat que mires Instagram i dius, uah, hi ha gent que diu, jo mai menjaré d'aquesta manera, perquè no puc, no? I és com, és que no cal. És que l'únic que has de fer és menjar aliments. Compra't aliments, te'ls prepares i te'ls menges. Punto. Deixa't estar de receptes, deixa't estar d'històries. Hi ha molta gent que és, i m'enviarà receptes? És que vols que et digui, sí, t'enviaré receptes, però menja les coses que a tu t'agraden i cuina-les com a tu t'agrada cuinar-les. És que no et fa falta, i per menjar bé no fa falta gaire receptes, tampoc. No? Vull dir que una cosa a la planxa, una amanida amb cosetes, no? Vull dir, a vegades hi ha dies que tu treballes més i t'agrada cuinar, però hi ha dies que no, que vas ràpid
És que perdem la consciència total en això, perquè les persones que publiquen menjar es dediquen a això. Exacte. Poden estar, potser estan menys o potser estan més, però poden estar 8 hores al dia pensant què fer, anant a comprar-lo, preparant-lo, col·locant-lo. Si no li surt bé, ho tornen a fer. Llançant-ho, sí, clar. Normalment no tenim tot aquest temps per dedicar-li a un plat. No. Ha de ser molt més fàcil. Ha de ser molt més fàcil i ho és. O sigui, és que ho és de fàcil. I no només ho dic jo, no? Que per mi pot ser fàcil, però perquè ja són molts anys, però amb gent que ve a consulta, no? I que després et diuen doncs superbé, superfàcil. Dius, menys mal, no? A vegades et penses que estàs una mica boja tu, de que et sembli tan fàcil, no? Però no, és que realment pot ser-ho, si t'ho planteges bé, si t'ho gestiones bé. Una altra emoció, la culpa. Com actua la nostra relació amb el nostre cos i el menjar? Bueno, és que clar, és que aquí has tocat una emoció molt arrelada a la nostra societat gràcies a la religió. Vull dir, aquesta la tenim tots. Clar, la culpa seria l'autocàstig. I la culpa és si no... Clar, com que no vaig fer això, va sortir d'aquesta manera, no? I si ho faig d'una altra manera, sortirà d'una altra... Clar, si ho faig d'una altra manera em diran que és que engloba moltes coses la culpa realment. Però sí, la flagel·lació, no? El maltractar-te a tu està molt arrelat a la nostra societat. Sí, i clar, i el menjar és una via de maltractar-te, realment. Molt clara. I el menjar emocional arriba a ser una addicció que no escoltem i tornem a l'escoltar, no? Que l'has dit al principi. Sí, jo crec que sí. També hi ha el factor de que la indústria ho sap fer molt bé, vull dir, són empreses, per mi són... Ja m'agradaria a mi tenir una empresa que funcionés tan bé i que estigués tan ben pensada, però clar, és que creen productes expressament per això. Vull dir, han de tenir el punt, el bliss point que es diu, que és el punt de felicitat, no? Que és la quantitat exacta de sucre, de sal i de greix, i si pot ser cruixent, molt millor, perquè tu agafis una i no puguis parar de menjar, no? Llavors, aquest component addictiu, aquell producte ja el porta, ja hi és, amb aquesta barreja i amb aquest punt de felicitat que és reconegut en la indústria, en el màrqueting alimentari, però clar, hi ha la part de les emocions no gestionades que parlàvem abans. No? Llavors, clar, quan barreges les dues coses, tot explota. No? Si jo no vull viure aquestes emocions perquè no m'han ensenyat, perquè la gestió emocional ja ho sabem que també brilla per su ausència des de ben petits. No? Llavors, i que també venim d'on venim, Venim de guerres, venim de 1000 històries on realment la gestió emocional no podia existir. Llavors, el cas és que tenim aquesta herència, no ens ensenyen a gestionar les emocions i ens trobem amb un pitote emocional quan som adults que no sabem gestionar i que a més tenim tots aquests productes, ja més ser drogues vàries, al nostre abast per poder dissociar-nos d'aquestes emocions i no sentir-les. Jo ho veig així, l'equació per mi és aquesta. I aquí jo no soc psicòloga ni només faltaria que trepitgés aquest terreny. Jo, el meu, però jo és com ho veig i també soc persona amb emocions i també m'han passat coses i em segueixen passant. I segueixo intentant gestionar, evidentment, i aprenent. Anna, per acabar, ho hem parlat abans, per què estàs en contra ara que s'entengui, no? De les dietes o del concepte de fer dieta? Perquè les dietes et diuen què has de fer. I jo una cosa de les que més odio al món és que em diguin què he de fer. Llavors, a mi m'agrada que la gent entengui que s'ha de conèixer i s'ha d'escoltar per saber què necessita, tenint la informació, com dèiem abans, tenint una bona informació, i que experimentin i que veguin què els fa estar bé, què els hi dona benestar, què et fa estar amb qualitat de vida, amb energia, amb ganes de viure, bàsicament, no? I les dietes no funcionen perquè tenen un final. No? Tenen un principi i un final i n'han de tenir, perquè tu no pots sostenir una dieta de 1.200 calories la resta de la teva vida, perquè és morir-te en vida.
clarament. I això és el que fan moltes dones. I així és com viuen moltes dones i arriben esgotades i viuen esgotades, justament per això. No? I amb el metabolisme ja del revés. Llavors, per això bàsicament no funcionen i perquè se centren només en el que poses en el plat. No? Llavors, si tu realment vols canviar els teus hàbits, has de poder canviar la teva mentalitat. Has de saber que hauràs de deixar coses enrere també. I que això també està dintre de l'alquímia, no? Quan tu tries coses per estar bé tu, no? Vas triant, doncs això em va bé, això... Hi haurà coses que hauràs de deixar, per molt que sàpigues que potser et van bé, però és que allò et va millor. Per tant, allò ho has de deixar. T'has de separar d'allò, no? I clar, crear nous hàbits comporta renúncies. I això jo crec que és el que pesa més a la gent. O no sabem gestionar-ho, potser. Com renuncio a coses que fins ara m'han fet ser qui soc. No? Està molt lligat a la identitat. I la identitat no te l'has fet tu sol, realment. Llavors és, totes aquelles coses que t'han dit, no? Tornem un altre cop al sistema, al creixement, no? A tot això. I penso que la clau està aquí, en aquest canvi de mentalitat, en entendre que t'has de prioritzar, una mica el que dèiem abans, no? Que és moment de prioritzar-te i que no sempre et prioritzaràs de la mateixa manera, no? Ara em venen al cap una dona que estigui en criança. Evidentment no serà la mateixa priorització una dona en criança que una dona que no està en criança o que ja no està en edat de criança. Però el que no pot ser és que una dona estigui en criança i aquesta criança duri fins que es mori. I aquest és gran part del problema, penso, que hi ha amb el canvi hormonal, no? Perquè realment és un moment de canvi, de priorització, en teoria els teus fills ja són grans, ja van una mica sols, no ets la gallina que tiene sus polluelos, però això no passa. I la mare segueix sent el pal de paller d'aquella casa on s'ha de fer càrrec de tot i no té moments per prioritzar-se. I és molt important que en aquell moment pugui prioritzar-se i aquí comencen a venir problemes. No? Perquè a la feina, evidentment, també se li exigeix el mateix que quan tenia 20 anys o 30 o és igual, i evidentment doncs, quan en tens 50 no tens la mateixa energia que els 30, això ho sap tothom, no cal ser un expert en PNI per saber això. I això, i és un moment de canvi, de mirar més cap endins, de mirar què necessites, la criança s'ha acabat. Aquell tipus de criança s'ha acabat, no és allò, vinga, tots van sols, no? Però penso que és un dels grans problemes que hi ha, aquesta falta de priorització. Molt bé, Anna, moltes gràcies. A tu. Gràcies per participar al Químia Organitzada, per formar part ja. Merci. Tinc un detall per tu. Oi, què dius? Un ritual de les xerrades. Oh, que xulo. Parlàvem abans també del tema de protegir-nos amb els minerals, amb les pedres. Aquest lapis lazuli és, perquè continuïs ajudant, donant el teu missatge, la teva comunicació. Que guai, apareix la meva pedra, que sóc sagitari. Que guai. Gràcies. Moltes gràcies. L'alquímia és la ciència ancestral de la transmutació. No només convertir plom en or, sinó transformar la consciència, elevar l'ànima i fer evolucionar l'experiència humana. Però cap alquimista treballava sol. Darrere de cada gran transformació hi ha un grup, una confraria, una banda organitzada amb un propòsit comú: comprendre els misteris i portar-los al món. Això és Alquímia Organitzada, un espai on mestres, terapeutes, creadors i buscadors es reuneixen per compartir les seves eines de canvi. No som espectadors de la transformació, som els que la fem realitat. I aquí, a cada conversa, construïm el laboratori de l'ànima, perquè quan la consciència s'organitza, l'alquímia és imparable.